cable eléctric, un portalámpades, una bombeta, un interruptor, una fusta cuadrada petita y un centímetro de gruix, una caixa de cartró, dos pots de pintura, un bar y un globo. De l'energia presiona la natura. L'electricitat s'ha de transportar des d'allà. Que s'obre la nòvia. Pues que si no va a aquí hi ha índex. En la tapa, l'electricitat. Què és l'electricitat? Qui va descobrir l'electricitat? I els tipus de materials. Els materials que necessitem i la preparació. Una caixa de cartró bastant gran, un interruptor, dos bombetes, dos portalàmpades, cinc trossos de cable d'uns 10 centímetres cadascun, dos cargols, un pot de pintura marró i un de blau, un pot de silicona i tisores i per últim una cartolina taronja per la teulada i una pila de petaca. Primer, l'energia. L'energia és una magnitud física que és un atribut present en qualsevol sistema físic i es pot manifestar en forma de treball útil, de calor o de llum o d'altres maneres. Els éssers vius necessitem fer transformar energètiques al seu cos per poder viure. M'he dit que el pare de l'Axel i meu és un rellotge i hem decidit fer un circuit elèctric perquè ens atraïa més que fer un disc de Newton o qualsevol cosa. Esperem que us agradi. Farem una petita introducció de l'electricitat. Primer de tot, tenim que els materials són una fusta de cartró, tisores, dos cables, un de negre i un de blanc, un interruptor, una pila de petaca, una bombeta amb el portalàmpades.